Aquest dilluns, el president de la Generalitat de Catalunya, Artur Mas, ha presidit la recepció oficial que s'ha organitzat per felicitar els esportistes catalans que van participar en el Campionat del Món de Natació, que es va organitzar l'estiu a Barcelona. Entre els guardonats hi havia els tres components del Club Natació Terrassa presents en aquesta cita, el nedador Albert Puig i els waterpolistes Iñaki Aguilar i Ricard Alarcón, que han assenyalat quins són els propers reptes per a la nova temporada. Aquest any toca preparar els europeus, que són a Berlín, i ja la següent temporada preparar els mundials, que es fan a Kazan, a Rússia, i sí, a intentar fer-ho el millor possible, perquè si no una medalla estaria molt, molt bé. Aquesta temporada no hi haurà cap partit fluix. Nosaltres, el primer partit contra el Barceloneta, creiem en la victòria, o sigui, nosaltres no donem cap partit per perdut, però bueno, hem de saber aixecar-se d'això i començar a donar la lliga per a tope i donar-la a tots els partits el màxim i intentar que el partit de tornada amb el Barceloneta no passi el mateix. En el Mundial, Puig va ser un dels integrants del relleu estatal que va batre el rècord d'Espanya del 4x200 metres lliures i va quedar-se a tocar de la plusmarca espanyola en els 200 estils. Per la seva banda, Alarcón i Aguilar van aconseguir la cinquena posició final amb la selecció de waterpolo.